la demarcació de Barcelona, en aquest cas la Diputació, hem set sensibles a una reivindicació del món local i també de l'activitat i per tant els sindicats agraris i ramaders que ens demanaven com una de les seves prioritats poder mantenir i assentar la gent en el territori, sobretot la gent que viu a pagès i que viu en l'àmbit rural, i que això passa perquè als camins hi hagi una línia d'ajuts que pugui ajudar a poder fer aquest arranjament i que l'accessibilitat sigui molt més correcta perquè aquesta part de ciutadania també puguin utilitzar el conjunt de serveis que els ciutadans que vivim en els nuclis de població urbans ja disposem. La Diputació de Barcelona ha tret una línia d'ajut de 11,2 milions d'euros repartits en 4 anys a favor del conjunt de municipis de la demarcació, dels 311 ajuntaments, doncs al final s'han set 257 que s'han presentat en aquesta línia d'ajuts. Nosaltres hem marcat uns criteris que el topall màxim de cada ajuntament podia sol·licitar era 50.000 euros i nosaltres també hem tingut molt clar que no prioritzàvem en funció del nombre d'habitants de cada població, sinó per les necessitats de camins que tinguessin el conjunt dels municipis. I per tant, jo crec que amb bon criteri ens hem trobat que poblacions molt petites han tingut més ajut que poblacions molt grans. El resultat creiem que és absolutament satisfactori. Són 1.650 quilòmetres que hem pogut arranjar des de la Diputació de Barcelona del conjunt de la demarcació. Això representa el 10% dels camins de la demarcació de Barcelona, per tant és un ajut absolutament important, que el món local ho valora positivament, que al nivell de petició del món local hem pogut donar una resposta de fins al 90% de les subvencions que se'ns ha demanat des del món local, que això també ens ha permès poder garantir l'accessibilitat a 2.400 masies de la demarcació de Barcelona, i per tant és un nombre important, també a 1.800 explotacions agràries i explotacions ramaderes. Per nosaltres aquest simbiosi de col·laboració que representa no només garantir l'accessibilitat per a la gent que viu en l'àmbit territorial i en l'àmbit bàsicament agrícola, sinó també l'activitat econòmica que es desenvolupa en el territori i en l'àmbit rural és importantíssim, per tant tindrem 1.800 explotacions que també se'n podran beneficiar i que per la seva pròpia activitat ramadera o agrícola, a l'hora de transportar els seus productes, evidentment això ajuda d'una forma substancial. Aquest programa complementari permet que hi hagin 500 nuclis poblacionals, que vol dir urbanitzacions, vol dir petits nuclis, que també es millora la seva accessibilitat i per tant en el seu conjunt hem pogut comptabilitzar que del conjunt de la demarcació ens sortiran beneficiats d'aquest programa complementari a nivell d'accessibilitat, per tant vol dir també de mobilitat, 185.000 ciutadans de la nostra demarcació.